Bones, família! Avui us anem a presentar la primera recepta d'aquest recull de recepta de la cuina dels americanos. Anem a fer un suquet de sardina de casco. És un suquet molt maco, sobretot el suquet era un plat que es feia a bord, que es feia amb 4 coses i ràpid, perquè realment quan estàs en una llarga travessia el que interessa sobretot és poder donar de menjar a tota aquella tripulació. Anem-hi! Per fer aquest suquet de sardina de casco necessitem sardina de casco. La sardina de casco és una sardina salada. Penseu que en aquestes llargues travessies, sobretot quan anaven a vela, podien arribar a trigar 2 mesos. La gran preocupació del cuiner de bord era com alimentar tota aquella gent, tota aquella travessia, durant 2 mesos. Necessitaven productes de caducitat molt llarga, i sobretot les salaons i les conserves eren un producte bàsic. Una mica de fumet, 3 tomàquets madurs, un gra d'all, una mica d'ametlla, una mica de pa torrat i mig gotet de vi blanc. Anem-hi! Primer pas i molt important, posar les sardines de casco en remull. Al fer una salaó s'ha com de rehidratar. L'hauríem de posar amb aigua mitja horeta. La sardina de casco avui en dia és difícil de trobar, però encara si aneu a algun mercat o alguna plaça les podríeu trobar. Si no les trobeu, aquest suquet avui en dia el podríeu substituir la sardina de casco per una anxova. Podria recordar amb un suquet d'anxova, de seitó o amb un suquet amb una mica de barat. Següent pas, picarem la ceba petiteta ben fina, l'all a làmines i ratllarem els 2 tomàquets. A mi sempre m'agrada tirar-hi mitja fulla de llorer en el sofregit perquè li dona un punt molt nostre. Anem a fer el suquet. Per fer el suquet és un suquet molt fàcil, un suquet ràpid d'aquests que es fan en 5 o 10 minuts. Amb una cassola amb oli tirem un gra d'all laminat, la mitja fulla de llorer. A mi, petit truquet, m'agrada tirar-hi una mica de bitxo, una mica de guindilla, no massa, no us passeu. Sobretot li donarà força i rebaixarem una miqueta la sal, que també ens interessa. Quan tinguem l'all una miqueta cuit, que ja fregeix, afegim la ceba i quan la ceba estigui cuita anirem a pel tomàquet. Un cop cuita la ceba, els que us agrada tirar una miqueta de pebre vermell al suquet, ara és el moment, perquè fregeixi un momentet i després tirem el tomàquet. Sobretot, no tingueu por del tomàquet en el sofregit. Fregim el tomàquet, sobretot, és important que s'integri bé, que quedi ben fregit. No tingueu por de posar tomàquet al sofregit. Pas important, anem a fer la picada. Hem de fregir 2 llesquetes de pa, un gra d'all i 4 ametlles. Per acabar el suquet, per rematar al final perquè ens lligui. Els suquets tradicionalment es poden lligar de 2 maneres, amb la picada i amb un all i oli negat. En aquest cas la recepta és amb una picada, farem una picadeta suau perquè ens acabi de lligar tot el suquet. Per fer la picada tirem tots els ingredients, una miqueta de sal, les ametlles i fem la picada. Mica en mica, amb paciència, amb carinyo. Anem-hi. Un cop tenim el tomàquet fregit, que ja el tenim reduït, que se l'ha begut, és qüestió de tirar-hi el vi blanc. Si volguéssiu tirar patata al suquet, ara és el moment de tirar la patata, sal, pebre, vi i el fumet. Un cop se'ns hagi begut el vi blanc, és moment de tirar-hi les sardines. Prèviament les hem netejat, hem tret el cap, hem tret la tripa i ara ja ho anem a rematar del tot. Un cop aquí, tirem el fumet, deixem coure 5 minutets tapat, sobretot el suquet que cogui tapat. És important el punt de vapor que li fa. Després de 5 minutets, ja ho tenim, afegim una miqueta de picada, fem bullir un parell de minuts perquè s'acabi de lligar tot el suquet, ja ho rectifiquem de sal i ja ho tenim. Un cop aquí, ja ho tenim, el suquet de sardines de casco. Penseu que ho podríeu fer amb qualsevol altre peix blau, un seitó, un barat, però és molt fidedigne a la recepta i podria haver-se fet a qualsevol vaixell d'aquests que anava cap a Cuba amb tots els indianos. Espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-lo. Salut, família!